Bé, Jaume, últim, podem dir, objectiu de la temporada, aquest campionat d'Espanya que es disputa a Albacete, ets el vigent campió. Imagino que amb moltes ganes de poder fer un gran paper, defensar el títol, però m'estàs comentant que hi ha molt nivell aquest any en aquest campionat d'Espanya. Doncs sí, amb ganes d'arribar aquest diumenge a Albacete amb garanties de fer una bona posició i el podi estarà molt lluitat perquè hi ha un nivell d'atletes nacionals molt bo. Jo no recordo un campionat d'Espanya amb tant nivell, no? Està allà l'Andàsem és el principal favorit, Rafa Iglesias, Pablo Villalobos, Javi Guerra. Som 6-7 atletes amb marques força bones que estarem disputant aquest podi i la victòria al Campionat d'Espanya. Tu com estàs per anar a aquest campionat d'Espanya? Doncs ara bé, vaig estar fa 3 setmanes una miqueta enfonsat, diguem, no? Tant físicament com mentalment. Veia que no podia entrenar bé, que em costava molt els ritmes ràpids, però vaig fer un descans d'una setmana actiu i em va anar molt bé per agafar forces. No arribo ni molt menys al 100% com l'any passat quan vaig estar a Andorra i vaig poder preparar un bon campionat d'Espanya, però tinc ganes, estic amb confiança i crec que arribo força bé per aquest campionat. Objectiu, comentes que l'Andàsem és el gran rival a batre, objectiu podi, objectiu quin és? L'objectiu és sortir al davant i intentar donar-ho tot. Una mitja marató són 21 quilòmetres, pot passar de tot. Sí que és veritat que ja l'Andàsem està un punt per sobre dels demés i això ho va demostrar amb la gran marca que va fer a marató de 2 hores 9, que li permet ara anar al Mundial de Moscou. Però mai se sap si estem lluitant i som un grupet d'atletes que podem fer la guitza també allà, o també principal favorit Javi Guerra. Pues a veure què passa. Jo no descarto res i espero estar el més endavant possible. Parlam del circuit. Quin tipus de circuit és el que hi haurà al Albacete? S'adapta bé a la manera de córrer teu? És molt exigent, com és? Doncs no el conec, he estat ara mirant per la pàgina web de l'organització i és un circuit força ràpid perquè s'ha corregut diverses vegades amb 1 hora 1, o sigui que ha de ser un circuit planer ràpid. Aquest any ho han variat perquè encara pugui ser més ràpid i per no haver-hi problemes amb els atletes populars perquè en edicions anteriors es doblaven. Eren 2 voltes, aquest any fan 3 voltes, la primera molt petita, de 3 quilòmetres, després una de 6 i acabarem amb una volta gran de 14. Això és bo per nosaltres també perquè passem per les zones cèntriques, que és on hi ha més públic i ens animarà i ens dona un plus de motivació això. I després jo crec que el gran hàndicap, almenys per mi, és que correm a 650 metres d'alçada i llavors això els que estem a nivell de mar ho notem, no? Però bueno, suposo que hi ha diversos atletes també amb aquest hàndicap i tot i que sigui un circuit ràpid, és un campionat d'Espanya i ja veurem si realment es sortirà des de principi molt fort per fer bones marques o es disputarà més el campionat i serà una cursa més tàctica. Què n'esperes tu? És a dir, quin tipus d'estratègia seguiràs? Jo intentaré seguir els primers, o sigui, tinc clar que tampoc arribo a això al 100% i a veure-les venir. Llavors, prefereixo que es corri ràpid i que es pugui seleccionar el grup. No sé, és probable també que hi hagin atletes africans perquè hi ha bons premis econòmics pels guanyadors de la mitja marató, no només el Campionat d'Espanya, sinó la mitja marató d'Albacete i potser des d'un principi jo crec que es correrà molt ràpid i això seleccionarà el grup davanter. Ens podem trobar gent que baixi de l'hora? No ho crec. Baixar de l'hora està a l'abast de molt pocs atletes kenians o etíops i per això es necessita també diversos atletes amb aquest nivell perquè es puguin ajudar, però bueno, potser sí que es torna a baixar de l'hora 2, atletes africans o allà el Landàsem que si arriba bé és un atleta que ja té hora 1 llarga, llavors no sé, jo crec que serà una cursa per nosaltres, els atletes espanyols, entre hora 3, hora 4, que sempre més o menys els campionats d'Espanya s'ha corregut en aquest ritme. No vas al 100%, però aquest campionat d'Espanya ha de servir... Vols reivindicar-te? Vols deixar clar les coses que s'han equivocat amb tu? No, vull demostrar-me a mi mateix que he fet les coses bé. Lo de més ja ho deixem enrere. Jo vull seguir, vull continuar, vull veure que estic en aquest nivell
alt a nivell nacional i hi arribarà. Si vaig demostrant que estic en aquest nivell alt, suposo que els campionats arribaran, que els seleccionadors ho tindran en compte i per futurs campionats he d'estar allà perquè faci les mínimes que la federació exigeix. No he de demostrar a ningú res, m'ho he de demostrar a mi, que amb el treball que faig cada dia i amb la rutina diària, i serà un bon final de temporada si puc estar entre els 3 primers. Després un parèntesis total, no?, del Jaume Oliva, no?, a disfrutar de l'estiu. Doncs sí, tinc ganes d'estar un parell de mesos desconnectant, ni molt menys estaré estirat al sofà, però sí que aprofitaré per treballar una miqueta més i per fer altres disciplines, per alliberar-me, potser nedo una miqueta, agafo la bici o me'n vaig a la platja a jugar a vòlei. Tinc ganes també de disfrutar de l'estiu i amb els amics i la família. Crec que ho necessito i serà molt bo per reenganxar-me la temporada que ve, que es presenta amb forts reptes, amb grans objectius com el Campionat d'Europa d'atletisme a Zúrich. Quan és això, el Campionat d'Europa? Suposo que l'estiu, juliol-agost del 2014. Abans ja he confirmat la presència a la Beòvia Sant Sebastià al novembre. Allà intentaré revalidar el títol, serà molt difícil també perquè hi haurà atletes molt bons, però tinc ganes de seguir estant amb l'elit nacional i que em quedin molts anys d'atletisme.